La segona nit del Festival Sifasol de Catarroja va tindre sabor valencià. El públic va tornar a plenar la plaça de la Llotgeta per segon dia, demostrant que el certamen té una salut envejable. La veritat és que sí, que per a ser el primer dia i un dimarts entre setmana, la plaça estava plena perquè el festival ja està consolidat. I ja ho hem vist, que enguany tota la cartellera és de dones, per també reivindicar el paper de les dones en aquest món tan difícil de vegades. I com no, gaudir del veïnat, gaudir d'aquestes nits d'estiu i d'estar a la fresca i la cultura. Jo crec que la finalitat és que la cultura isca al carrer i en estiu els valencians i els catarrotxins i catarrotxines ens agrada prendre la fresca. Aquesta plaça emblemàtica del casc històric de Catarroja permetís gaudir de bona música, d'un festival que està consolidant-se en el temps i a més d'aquest airet que en el dia d'avui s'agraeix aquesta fresqueta després de passar tanta calor. La nit de dimecres va ser per a la Maria, nom artístic de Maria Bertomeu, la cantant d'Oliva que està revolucionant el cant valencià. I és que el cartell d'enguany està format íntegrament per talent femení. De la casa, ja heu vist que anem també tocant diferents gèneres, de diferents llocs del territori, i enguany toca valenciana, esta nit toca valenciana. Poder comptar amb persones d'ací sempre és un orgull, i moltes vegades ja sabeu, inclús artistes locals que han pogut vindre a tocar en el Sifasol perquè tenen alguna formació, i sempre és un orgull poder tocar a casa. Evidentment, la finalitat també d'aquest festival que ja va consolidant-se és potenciar també a la gent de casa, i en aquest cas Maria és gent de casa, i això ens enorgulleix molt perquè a Catarroja tenim molt bones artistes, tenim molts bons músics, i que es projecten a Catarroja en aquest festival ens ompli d'orgull. Després de la viralització del seu Arranque en Vinyes del 2021, la Maria presenta l'Assumpció, el seu esperat primer treball d'estudi, fusió de sons orgànics i elements electrònics. Tradició i transgressió són les senyes d'identitat d'esta artista de 25 anys formada a Catarroja. És un festival que jo he vingut a veure, vaig vindre l'any passat, vaig disfrutar moltíssim i vaig pensar: ai, l'any que ve podré estar així, no podré estar així. Ha sigut tot una sorpresa, un orgull, i la veritat em fa moltíssima il·lusió, de veritat. Folklore, elegància i un poc de rockerisme, no? Digam. Però no sé, està molt bé, és un directe per a disfrutar-lo, inclòs nosaltres, que som els primers que el disfrutem, i ja està. A escoltar-ho i a veure-ho en el Cap Ben Obert. És un repertori que hem escollit amb molta cura, amb molta estima, i sobretot per a fer conèixer també peces que estan fora del disc, que no són pròpies, però que els tinc una estima especial, o que simplement dic: necessite això, agafar-ho i transformar-ho. Esta nit serà el torn d'Eva Slongo, que representa una nova generació de violinistes de jazz.